Dreta 3 més, 10. Esquerra 6, 100 metres. Esquerra 6 doble i dreta 20 metres. Atenció, dreta 2 més, llarga situar a sobre. Dreta 2 més, llarga situar a sobre. Esquerra 4, 40. Fins a la pancarta vermella. Fondo, fondo. Vale. Hòstia, vaya, Dreta 3 més, 10. Esquerra 6, 100. Esquerra 6 doble i dreta 20. Atenció, dreta 2 més llarga. Dreta 2 més llarga. Amb tercera aquesta, amb tercera.